En les cròniques de l'aïllament recollim relats humans, històries en primera persona, sovint anònimes, però també despensadors del nostre temps que ajuden a comprendre des del nostre territori què ens passa. És el cas del catedràtic de Sociologia i des de fa anys vicerrector de Cultura i Esport de la Universitat de València, Antonio Ariño. Antonio, primer de tot, gràcies per compondre amb la teua veu, amb el teu relat, aquestes cròniques i conta'ns com recordes els dies anteriors al tancament total, en el teu cas, a la nau de la universitat. Doncs els últims dies van ser dies de moltíssimes reunions perquè la Universitat de València, al seu front la rectora i els vicerectors i gerència teníem que prendre moltíssimes decisions per aplicar les ordres i reals decrets que d'alguna manera emanaven del Ministeri. I jo vaig estar en la nau fins a l'últim moment, fins a que ja efectivament hi havia que iniciar el confinament, prenent decisions i arreplegant material per a poder treballar des de casa. Des de la universitat, com es viu aquesta situació? I com vius tu, Antonio, precisament aquesta suspensió de les relacions humanes directes entre l'acadèmia, la formació, la interacció? Tot el món s'ha volcat claríssimament a preparar docència, els que tenen docència, a treballar en investigació, els que estan més volcats a la investigació, i nosaltres, els nostres grups, a remoure tot el que teníem en els repositoris per a reviscolar-lo i posar-lo en la xarxa, però més enllà, sobretot, hem pensat que efectivament hi havia un repte, no? I és que com el confinament afecta a dos elements importants, com és, per un costat, la sociabilitat, nosaltres som animals socials i el cara a cara, el juntar-se en grup, el debatre, tot això forma part d'alguna manera de la nostra forma de desenvolupar-nos quotidianament. Doncs estem ara pensant de quina forma anem a mantindre sociabilitat malgrat la distància. Jo no accepto el concepte de distància social, crec que és una errada i aquest concepte és una errada perquè realment no defineix la realitat. És una distància física en l'espai i en el temps, però no és distància social. No han tingut en compte que vivim en una societat digital i en una societat digital ja el ventall de relacions que tenim les persones s'ha incrementat, no s'ha simplificat, al contrari. I per tant, la distància física presencial no és una distància social, però ara, des de la llar, des d'aquesta llar que està connectada, nosaltres tenim moltes més comunicacions. Jo no pare d'utilitzar el telèfon, internet, els xats, etc. I fins i tot gent que podríem dir que per el seu treball no ho necessita, com que se troben físicament distants, pues, mantenen converses a través del WhatsApp, a través de Zoom, a través de Skype, ferramentes que a lo millor fa 3 dies no sabíem de la seva existència, ara les estem utilitzant. Això és magnífic. El soroll informatiu et permet investigar per a comprendre la situació des de l'acadèmia, tot i que teletreballant? Estic molt a l'expectativa i, a més, estem desenvolupant un projecte per a obtindre dades i fins i tot espere parlar amb uns amics per a veure si fem un projecte d'investigació. O sigui que, bueno, sí, certament és una experiència històrica tan novedosa per a la nostra generació que necessitem estudiar-la i contribuir a la societat també, clar. Dins dels teus estudis, inclús en les publicacions que estàs fent dia rere dia en el teu Facebook, parles de com la casa ja era el centre de relacions culturals. Les llars hiperconnectades. Fins a quin punt això és ara una eina primordial? Sense dubte. Durant molt de temps hem criticat això de que els xiquets arribaven a casa i des de casa se connectaven amb els seus amics en vez d'anar a jugar al pati, etc. Doncs tota aquesta experiència que tenen ara acumulada ens està ajudant a les persones més majors a utilitzar les eines que ells ja utilitzaven
per a comunicar-nos. El tindre hogars que estan connectats a totes les potencialitats de la societat digital jo crec que és excel·lent. El que encara vegem més clarament és que s'ha de desenvolupar més, no? Que aquesta és una oportunitat també per a desenvolupar més eines, perquè és bo fins i tot per a el clima, és bo fins i tot per a la natura. No anem a utilitzar tant el cotxe, no anem a utilitzar tant de transport, anem a viatjar menys, l'ambient estarà més net, o sigui que n'hi ha moltes coses que ara descobrim que les podem fer de manera més eficaç i eficient des de casa sense copresència i disfrutar més dels moments que tinguem copresència, no? Jo crec que és una oportunitat. Hem de veure això, òbviament jo no vaig a eliminar la dimensió que té d'amenaça, de perill per a la salut, per a moltes persones, però el confinament és una oportunitat també per a repensar la nostra vida i la nostra societat i molt especialment les nostres formes d'interacció. I hem de ser creatius. Aquesta és la meva aposta. Hem de ser creatius en les formes d'interacció. Però precisament la pregunta és per a la resta de les dimensions de la cultura. Què ha de passar amb les arts vives? Les serenates que nosaltres també teníem preparades, tot això anem a tindre que suprimir-lo i per a molta gent això és la pèrdua del seu treball i del seu salari. Aquesta és la primera dimensió importantíssima. Però nosaltres en la nau estem treballant ja pensant en què farem per a que puguen recuperar també aquests salaris, puguem recuperar aquests llocs de treball, puguem recuperar que la dinàmica que tenia la creativitat continue, no? Com ho farem? Pues anem a treballar entre tots i totes. Però ara mateix nosaltres estem desenvolupant dos projectes. Un que és en el món hem començat a treballar la setmana passada en el món del disseny, per tant, conté una cosa molt, molt incipient, perquè creguem que fa falta més disseny i més disseny social en aquest context, no menys sinó més, i anem a parlar amb els dissenyadors en els quals col·laborem habitualment per a veure com ho fem. I en l'àmbit de tot el que té a veure amb cinema, rodar materials, ja hem arrencat un projecte que es diu Docubir.20, trobem allò del Covir D9, no? Pues nosaltres Docubir 20, perquè el que volem és que la gent grave documentals curts sobre com això està transformant la vida en positiu, no? Quines coses estem fent ara noves, gratificants, que abans no fèiem. Crec que en les arts visuals hem de fer exactament el mateix. I la nostra aposta serà per col·laborar amb tota la gent. La nostra orquestra, el nostre grup de dansa estan assajant cada un des de sa casa, però connectats estan assajant. O sigui que volem mantindre tota l'activitat creativa, però en condicions que van a ser noves. I en alguns aspectes perdrem, sense dubte, però en altres millorarem. Anem a descobrir tot el que podem millorar. Fa uns dies en les cròniques parlàrem de les aportacions de Hartmut Rosa al voltant de la idea de la desacceleració. La idea que els humans ens hem accelerat en excés. Estem precisament en un moment crític per a desaccelerar-nos? Sí, sense dubte, tot el treball que s'havia fet sobre un règim històric d'acceleració era extraordinàriament interessant i jo crec que ara ens ajuda a pensar en més perspectiva. Jo havia escrit a mitjans dels anys 90 que la globalització significava que les ones electromagnètiques, que els missatges, que la radioactivitat de les explosions en centrals nuclears, etc., tot això circulava més enllà de les fronteres i jo deia, i els virus? Però jo no sabia exactament què és el que estava dient quan deia el virus, no? Ara estic veient-lo. Què significa que hi ha una pandèmia global per un virus que està ahí des de milers d'anys segurament, però que no havia tingut l'oportunitat d'infectar encara a un huésped humà, no? Bé, doncs això ens farà reflexionar sobre com anem a orientar el futur
perquè sabem ja que no és l'únic virus que està ahí en altres animals i que en algun moment en el contacte amb algun humà saltarà. I com que ara la vida és global, se globalitzarà immediatament. Hem de viure pensant que les amenaces vindran del terrorisme i ignorar els virus. Jo crec que hem de pensar que les pandèmies se podran repetir. Així que hem d'imaginar la nostra societat d'una altra manera, però sobretot per a mi, la connexió entre pandèmia i crisi climàtica, emergència climàtica, és una connexió extraordinària per a pensar la vida humana d'una altra manera. Si no haguera sigut per aquesta situació forçosa, no haguem pogut descobrir que ara el mar, l'aigua del mar està més neta, que la dels rius està més neta, que l'aire se respira millor. Per tant, la natura és la natura en la qual estan els virus, que no coneguem encara, i la natura és la natura que nosaltres estem contaminant. La relació humana amb els nostres iguals, amb la resta de ser vius i amb la natura, no ja en un futur llunyà, sinó pensant en el present, ha de ser diferent.